Hola. Bueno, soy Pablo Vigo. Soy membre del projecte Linkat. I és una mica estrany perquè m'havia preparat tota la presentació en anglès, ho tenia ja tot allà controlat i de sobte ho canviem. Però bueno, és el que hi ha. La veritat és que millor per mi. serà tot més fluid i més còmode. Bueno, jo venia a ensenyar-vos a explicar què és el projecte Linkat, les diferents parts, us donarem una mica de història, què és la Linkat. La gent es pensa que la Linkat és una distribució i no és només una distribució, hi ha molt més, a part del programari. El volum, la quantitat d'ordinadors que porten la Linkat instal·lada. Els beneficis, del programari lliure, del Linux a les escoles i el futur de Linkat. Volia comentar que no és una presentació tècnica, que serà més informativa, però que si tenia alguna pregunta tècnica de desenvolupament, de com es fa la distribució, la Linkat, doncs que podeu preguntar tranquil·lament i que podem anar xerrant i que, bueno, que us sentiu lliures de participar a la presentació. Llavors, bueno, per entendre el present de la Linkat hem de saber el que hi havia abans. Llavors, el departament només oferia programari privatiu, ordinadors amb Windows Server i Windows Desktop, no? Windows XP, 2000, però les escoles tenien llibertat de comprar les màquines al departament o a altres botigues. Llavors, després hi havia un problema que alguns col·legis instal·laven programari pirata. Agafaven un Windows i sense llicència i ho instal·laven. Després hi havia altres escoles proactives que els agradava el tema del programari lliure, instal·laven altres distribucions de Linux i tenien allà servidors en Ubuntu, en Debian, Fedora, Mandrake, era una mica, hi havia de tot. Llavors, el gran problema del departament era que tenia un descontrol del programari a les escoles i que era impossible donar suport a tota la quantitat de distribucions de Linux que hi ha. O sigui, no podien donar a totes les versions d'Ubuntu o totes les versions de Debian i era una mica caòtic. Llavors, va començar la necessitat d'estandarditzar el Linux per a les escoles. Llavors vam pensar, anem a fer una distro per a totes les escoles. I era una bona forma, una gran idea, d'introduir el programari lliure al sistema operatiu, perquè ja feien servir algunes eines, però el sistema operatiu sempre era privatiu. Llavors, el 2006 es va desenvolupar la primera versió de la Linkat, de Linkat 1, que es va basar en la SUSE Linkat Enterprise Desktop 9. Ja veig unes cares. Jo vaig entrar el 2006 i hi havia un grup de desenvolupadors que estaven fent un munt de coses, estaven modificant tot un sistema, tota una distribució, modificant tots els esplaixos gràfics, tota qualsevol indicació posava en Linkat de referència, estaven fent molta feina allà i van fer un servidor que va estar molt bé, que funcionava prou bé i que era molt fàcil de migrar de Windows Server i uns clients. Llavors, la meva feina, em van contactar per fer feines de suport al fòrum i suport de segon nivell, i un dels primers missatges que vaig rebre al correu, al fòrum, va ser: ei, sóc usuari de Linux, usuari de programari lliure, i la Linkat és una merda. No ens agrada gens. I va ser: hòsties, què està passant aquí, saps? Ei, estem tots, el que podem és fer servir, introduir un sistema operatiu lliure i un programari lliure a les escoles, i hòstia, estaria guai, no?, que la comunitat estigués amb nosaltres i anem a fer feina junts, no?, i tal. Però no els va agradar gens, bàsicament perquè la base era SUSE i no una altra distribució. Llavors, nosaltres vam intentar fer-nos veure que aquesta versió
podia no haver, que, ja era, que per la feina que es feia a les escoles podia ser bona i que es podia fer bona feina, però no es van convèncer molt bé. Però bueno, després van començar a tindre problemes amb el servidor, sempre va funcionar bastant bé. Amb el client van començar a tindre problemes de compatibilitat. SUSE ens va donar una llista de compatibilitat de hardware, de maquinari, i es va dir, bueno, això la SUSE anirà perfectament en aquest programari, aquest maquinari, per exemple. I el departament només comprava màquines que estiguessin dins de, que siguessin compatibles amb la Linkat. Però el problema és que les escoles compraven els ordinadors a la botiga del costat i entraven i deien, escolta, vull l'ordinador més barat que tinguis. I aquell ordinador mai estava dins de la nostra llista de compatibilitat, llavors tenien un munt de problemes, queixes de que les wifi no funcionaven, de que no funcionaven les targetes gràfiques, de, bueno, una bogeria i una quantitat de feina extra que havíem de fer els desenvolupadors per paquetitzar tots els drivers de targetes wifi de nous dispositius per fer-los compatibles amb la Linkat. Va, una bogeria. Després vam tindre altres problemes, com que la gent volia la darrera versió del programari. O sigui, sortia la nova versió de Firefox i ja de seguida jo vull instal·lar l'altra versió, l'última versió. Però realment la necessites, o sigui, per la feina que fas, necessites l'última versió del LibreOffice o del Firefox. I ens deien que sí, que era supernecessari, que ho volien. I nosaltres no ho podíem fer, era una bogeria, no ho podíem anar recompilant i paquetitzant tot el software nou que sortia. I ja el sumum va ser quan el cap del departament, a la presentació de Linkat 2, vam fer una presentació supermaca i tal, va venir el conseller, vam estar ensenyant-li, quina això és la Linkat, oh, que bonica, és taronja, sí, que xula. Allà les finestres i els programes, que bé, guanyar, que xulo. I ens va dir, però això podria funcionar en Windows? I ens vam quedar, ja saps? Sí, la comunitat ens odia. Tenim la quantitat de problemes de compatibilitat en hardware. Les últimes versions, no tenim les últimes versions dels programes, i a sobre, al nostre cap, no tenim idea del que estem fent. I ja llavors ens vam anar les drogues i va ser ja, vinga, estem psicoanalistes aquí per poder continuar desenvolupant la Linkat. Va ser una bogeria. Llavors, bueno, el 2008 vam fer un petit canvi cap a OpenSUSE, intentant millorar la distribució, i bueno, la comunitat encara no els hi va agradar res gens, perquè encara no era la distribució que ells volien, però bueno, va millorar altres coses. Després, el 2011, va començar la crisi mundial, la financial crisis, i bueno, va arribar al departament, gràcies a aquest accent, que és flipat en anglès. I bueno, el departament va deixar de tenir pasta. No tenia diners per fer molt desenvolupament, hi havia altres distribucions de l'estat que van començar a desaparèixer, com la Linux, que si no tenien subvencions de l'estat, doncs desapareixien. Llavors vam dir, bueno, va, anem a fer altra cosa, anem a deixar de ser una distribució, no volem ser una distribució de Linux, ja hi ha moltes que ho fan molt bé, nosaltres anem a ser una capa educativa, simplement, anem a agafar la base d'un Linux i anem a modificar-lo, només sense modificar totes les parts gràfiques, totes les imatges, canviar tots els noms de SUSE per Linkat, i anem a dedicar-nos només a la part educativa, el que necessiten les escoles, els col·legis, i es va convertir en Linkat Edu. Llavors ja va ser un projecte i va deixar de ser una distribució. I el 2012 la gent, ja, la comunitat, es va alegrar molt perquè van fer el canvi cap a Ubuntu, com a base, i ja llavors vam ser uns tios guais i ens van convidar, miraven a les festes, a les sister parties, si es fica que ara mateix aquí, saps? Fan un SUSE, no m'haguessin convidat. I bueno, va ser una gran acceptació per tothom. I la veritat és que va anar molt bé, perquè van desaparèixer molts problemes de compatibilitat de hardware, les últimes versions de software sempre les tenies, sempre les tens. Llavors, ara mateix,
Bueno, vam passar el 2012 amb la Ubuntu LTS, la 12.04, vam fer la 14.04 i ara falten uns dies, hi ha pocs dies perquè faré la Linkat 16.04, estem acabant de perfilar quatre coses i ens basem a les versions LTS d'Ubuntu i la veritat és que ara tenim, podria dir que tenim un sistema bastant bo i bastant estable i que es pot fer servir tant a les escoles com a casa i bueno, estem contents que tenim un bon producte ara mateix. Si teniu alguna, voleu retar alguna cosa o tal, que podeu parlar tranquil·lament. Bueno, què és la Linkat? La Linkat bàsicament va començar amb el servidor Linkat i un client. El servidor sempre ha funcionat bastant bé. S'ha pogut migrar completament al servidor Windows que hi havia a les escoles i oferint els mateixos serveis i molts més, com bueno, l'edició d'arxius, el servidor de pàgines web, un servidor o servei de cloud a les escoles i la possibilitat de posar una VPN per facilitar la connexió dels mestres a l'escola. Després, el client de Linkat té una col·lecció de programa educatiu per a diferents etapes educatives dels nens, dels estudiants, i una col·lecció de programari d'informàtica bastant gran per a la secretaria o per a les oficines. Després també tenim el servidor de terminals, que és una forma barata de fer una aula d'informàtica aprofitant ordinadors vells o 5 clients o fins i tot Raspberry Pi. Estem molt orgullosos que hi ha una escola de Barcelona que està en un barri una mica humil, que no té molts recursos per comprar ordinadors nous i està fent un projecte de crear diferents aules d'informàtica amb Raspberry Pi i servidors de terminals. I està molt bé perquè aconsegueixes que els nens tinguin accés a internet, a eines educatives, de forma barata i sense haver de gastar molts recursos i fer que totes les classes socials tinguin els mateixos moments de connectivitat o oportunitat d'arribar a aquestes noves tecnologies. Després també tenim el servidor de comunicacions, que va ser un gran producte. Moltes escoles tenien el problema de la connectivitat, no feien balances de càrrega, no hi havia qualitat de servei, tenien diferents línies d'internet i es col·lapsaven i no sabien com tractar-ho. Doncs aquest producte el que feia era donar solució a aquest problema de connectar diferents línies de DSL cap a la mateixa xarxa. Els professors podien tallar, filtrar pàgines web. Moltes vegades hi havia una de minijuegos.com que els nens es ficaven allà i es passaven tot el dia jugant i no havia forma de tallar-ho i aquí era fàcilment, si posaves el nom del domini i tallaves la connexió a aquelles pàgines web que volien, fins i tot al Facebook o el que volguessin. I bueno, estava superbé. El problema és que fa poc el contracte de comunicacions a les escoles l'ha guanyat una altra empresa i aquesta empresa té uns altres objectius. Tenen un producte privatiu que volen treure al mercat, que volen que els col·legis paguin llicències en aquest filtratge de contingut i no ens deixen instal·lar això. Estan evitant que nosaltres repartim aquest producte. És una mica gros perquè ens trobem que no podem fer molta cosa. L'escola, si és proactiva, la pot instal·lar ell, però nosaltres no podem anar a demanar que ho instal·li. És una llàstima, perquè realment tenen el departament, té un producte gratuït desenvolupat per nosaltres i no... Bueno, hi ha conflictes, hi ha interessos. Ara una pregunta. Vosaltres treballeu dintre la Generalitat o... Nosaltres, el Tipercat és una UTE, que fa servei al departament, però el tema de comunicacions és una altra empresa, és una altra UTE que la fa.
Llavors, nosaltres no podem entrar... També en, vinculada a l'administració, sí, a la Generalitat. Cetiti és qui contracta a les empreses per fer aquestes... per fer concursos públics i donar, que doni servei. Llavors, clar, nosaltres ja teníem aquest producte abans i ara no podem perquè no és la nostra àrea. Llavors, ells tenen altres idees a fer. Llavors, no podem, ens que trobem que no podem anar fins allà. És complicat. És un tema llarg. Llavors, bueno, la Linkat, el que deia, no és només programari, no és només un servidor d'un client, sinó també és un suport. Aquest soc jo, uns anys, quan es podia retirar, després dels problemes de robes i abans de... I, bueno, el tema és que la Linkat té un fòrum molt participatiu, té una pàgina web on trobeu tots els materials i manuals i tutorials, una adreça de correu amb els professors, usuaris i professors i estudiants poden escriure'ns si tenen algun problema amb qualsevol distro, bueno, els seus ordinadors amb la Linkat, i fem un suport de segon nivell a les empreses que fan instal·lacions a les escoles. Bueno, tècnics que van a les escoles a fer reparacions i tenen algun problema, doncs, bueno, poden consultar-nos. I després la comunitat Linkat, bàsicament està al fòrum i està genial perquè tenim això, intel·ligència col·lectiva, que és superimportant, perquè gràcies a això aconseguim que entre tots podem solucionar problemes, compartim la informació, el coneixement, a vegades entre persones al fòrum, usuaris al fòrum amb problemes, i un altre usuari o una altra empresa fins i tot li diu, hòstia, sí, jo m'he trobat això amb la meva escola, la solució pots arreglar fent això. És fantàstic això, aquesta compartició de coneixements, perquè a sobre que a nosaltres ens treu feina per poder fer altres coses, bueno, és una forma genial de que tot funcioni. I bueno, tenim altres productes que hem tret fa poc, que és la Linkat lleugera, Linkat light, que bàsicament està basada en l'Ubuntu. El problema que estàvem veient últimament és que les escoles no tenien diners per comprar nous ordinadors i estaven reciclant. Però què passa? El Windows XP s'ha quedat discontinu, no sé com es diu. Descatalogat. És que m'ho preguen tant en anglès que m'he ficat tant en el paper. I clar, i ara es troben que intenten instal·lar un Windows 7 o un Windows 10 amb màquines antigues i la màquina diu, però què estàs fent? Què et penses? Llavors hem tret la Linkat lleugera, intentant poder aprofitar aquest maquinari antic que hi ha a les escoles, que no sabien què fer amb ells, que si no es feia servir com a servidor, com a thin client de servidor de terminals, s'havia de llançar. Doncs amb això li donem una altra vida. I com a gran problema a les escoles també és que la gent veu taronja, veu Linkat i diu no quiero saber nada d'això, no, jo vull només Windows, doncs catapam, te lo servimos com quieras. Llavors van començar a fer user profiles, que, bueno, la gent, escolta, a vegades, depèn de com li poses, li entra millor als ulls, si ho fa servir. Llavors, bueno, anem a fer un perfil d'usuari que sigui Linkat blau, no? Bueno, a veure si així intentem que la gent que odia Linux, que odia Linkat i que no vol saber res si no és Windows perquè no té ni idea d'informàtica i no vol saber res més, que bueno, està molt bé, que no els critico, però bueno, així almenys poden entrar. I el gran problema que hi ha també són el Word. Quantes vegades ho he sentit, hòstia, és que el LibreOffice, he dit una cosa en Word, vaig al LibreOffice i m'ho desmunta tot. I el llibre és una merda, no sé què, no van. Doncs fem aplicacions online que són enllaços, simplement enllaços, que et connecten a Microsoft Office Online. Llavors, vale, ja no tens excusa, pots seguir fent servir un sistema Linux i connectar a l'Office per fer les coses que vulguis. O sigui, és una alternativa, una petita solució a tot això. Bueno, és opcional. Intentem fer qualsevol cosa per intentar atreure a la gent que els professors puguin fer-ho servir.
Tot va començar, els profiles no eren per Windows, sinó van ser pels usuaris de bueno, fer perfils d'usuari pels alumnes, que no sortia. Tenim per infantil, primària i secundària, i bueno, era una forma de bueno, donar-li un toc més agradable a la Linkat pels nens, amb una col·lecció de programari dins de i organitzar de l'escriptori, que si fos fàcil arribar a les aplicacions, i bueno, intentem que els sigui fàcil per a ells. Sí. Quina diferència hi ha llavors d'instal·lar un Linkat i instal·lar un Debian 8 amb LSD? Programari, el paquet de programari... Nosaltres no toquem res de la base d'Ubuntu. O sigui, clar, això surt una 14, bueno, és una imatge d'una 12.04, és un Ubuntu. No toquem res del sistema, simplement configurem... La capa gràfica, sí. No fem servir el Unity, no fem servir KDE, no sé. Per defecte, sí. Si ens vol posar KDE no hi ha cap problema. Llavors fem servir el Genome Fallback, que és el Genome 2, el nom 2, perquè simplement pel tema de rendiment de maquinari. Clar, les escoles no sabem el que hi ha, poques vegades hi ha una escola amb l'últim maquinari superbo, i llavors el fallback és el que menys recursos té, un dels que menys recursos té, i bueno, acostuma a anar més fluid que un Unity o un Genome 3. I problemes de llibreries, perquè el Genome 3, el 2, problemes de llibreries no tens problemes? No, perquè ja m'he exportat per Ubuntu. O és el mate? No, és el paquet Genomes... Genome Season Fallback, i està dins de repositoris d'Ubuntu, que és oficial, suportat per Ubuntu. Llavors no hem de fer res, no hem de tocar absolutament res, entra directament, està suportat per Ubuntu, i és això, nosaltres la distribució d'Ubuntu no toquem, està al qual, simplement li canviem el gestor de finestres, Sí, li posem les icones i més maco. El que sí que hem intentat sempre aguantar és l'estil de la Linkat 1. Perquè una de les coses també que deien dels professors, dels usuaris dels col·legis, que no li canviïs molt el que hi ha. O sigui, ja costa els canvis, doncs quan tens ja un estil, intenta mantenir-ho sempre. Per no liar-nos més. I llavors això és el que intentem. Que, llavors, fa poc, quan vam fer el canvi al Genome 3, vam mirar el Genome 3 i vam dir, això. O sigui, posem això i ens mata. O sigui, directament, la forma de com funciona tot és totalment diferent, no hem de seguir amb el que ja teníem. Llavors, el fallback, el Genome Season Fallback, encara està suportat per Ubuntu, esperem que aguanti, perquè si no potser passem al mate, segurament, però bueno, encara està. I ja està, la Linkat del que és la Linkat. Bueno, tenim tot això, intentem fer això, usuaris per perfils d'usuari per que sigui més amigable. Llavors el volum d'ordinadors, el departament porta enviant ordinadors a les escoles des del 2006 amb alguna versió de la Linkat, i hi haurà uns 250.000 ordinadors. El que passa que hi ha molts ordinadors tenen arrencada dual, llavors no sabem realment quants fan servir Linkat i quants Linux, i quants Windows. La majoria sembla que... I no podem instal·lar algun sistema de fer estadístiques que el propi ordinador té? Havíem pensat, però és que era una mica intrusiu i... Depèn de què hem vist, no sé. Sí, però hi hauria una altra manera, que és... Sí, però... Què és demanar a les escoles? Que us informem. Quantes màquines tenim? Jo ho faré encantat. També, però clar, no tothom potser és tan proactiu, altres tenen altres problemes. Però que potser és tan fàcil com demanar. I havia pensat de posar, hòstia, que vagi dient i tal, però clar, per identificar màquines diferents, què ho has de fer per Mac? Has de registrar la Mac i tenir la Mac? Era una mica... Ui, estem entrant allà en un terreny una mica... Sí, pantanal, no? El tema de privacitat i tal. Uf, millor no... Mira, no passa res. Sí que hem anat mirant... No sé, és que és descargues, no? Sí, les aplicacions. El departament d'ensenyament que és
suposo que pot tenir informació del que està tenint, no? Perquè si no, no hi ha manera de fer. És que el problema és que les escoles són bastant lliures de fer bastantes coses. I poden comprar ordinadors, poden instal·lar per elles mateixes, llavors el departament de vegades no sap realment el que hi ha. No? Una cosa que faig a casa teva, però a l'escola, que és una cosa... Podríem fer alguna cosa de que, bueno, que comencessin a dir quantes consoles, però bueno, més o menys... Els que estan instal·lats són més o menys així. Digues, digues, sí. Cada any, als centres, almenys els de secundària, s'envia una... hem d'omplir l'enquesta del maquinari que els hardware que tenim. No es pregunta el sistema operatiu, no els interessa. Quantes màquines hi ha en una cosa o en altra. Pregunten quants dual core tens, però no pregunten... És curiós, no és una cosa que... Sí, potser no els interessa saber per no saber quan paguen de llicència. Potser... Aquí tothom ha pres per català i era com... Tenia tot preparat. Llavors, els beneficis de la Linkat i del programari lliure a les escoles, bueno, la Linkat, el tema és que és un... Una rara... Operating, com sona, no? Bueno, és un sistema operatiu, com una base de programari, un suport educatiu, configuracions específiques i un suport. Llavors fa que tot sigui un servei sencer, no només un software i poder-se'n anar i vinga, s'espavili. La seguretat i l'estabilitat de sistemes Linux no estarà més que... claríssim. I, clar, hi ha una... Vale, que hi ha els requisits de maquinari, això, l'escola aquesta va fer un estudi de... És una versió antiga, això. Ho sento. Penso que l'havia... Que l'havia... Home, és que ho veig i em fa mal als ulls. Vosaltres ja ho heu vist, no? Fa estona ja arribi. I... Ah, això, l'escola aquesta que va fer el projecte amb LTCP i Raspberry Pi van veure que el Raspberry Pi més un pantalla i teclat i ratolí, com hauria de posar-lo, sortia per uns 200 euros. Clar, és un preu molt raonable per un ordinador, i per muntar una aula d'informàtica surt molt bon preu. Quan hi ha el saving, les llicències, bueno, està clar, no? Si no has de pagar llicències, ara us ensenyaré una altra diapositiva, que no surt, mira, està en català, no t'ho he dit aquesta, on veureu les llicències que es van comprar pel projecte U1. El projecte U1 era d'un ordinador per les persones, per cada alumne. Llavors al departament li sortia la llicència de Windows, amb Office, em sembla, per 20 euros. Que diu, tantiradíssim, no? Una llicència de Windows per 20 euros, genial. El problema és que quan compres 210.000 ordinadors et surten més de 4 milions d'euros en llicències. Uns diners que es podien haver estalviat o podien haver invertit en altres àmbits d'educació. I la gràfica el que ensenya és que el preu de desenvolupament de la Linkat té un cost, però que és igual quants ordinadors en posis. El preu serà el mateix. En canvi, les llicències, com més ordinadors tens, al final surt més car. I el Departament d'Ensenyament té molts ordinadors, els col·legis estan plens d'ordinadors. Llavors, tenim els beneficis del programari lliure, que estan en diferents idiomes, català, espanyol, anglès, i la possibilitat de traduir-los a qualsevol altre, com per exemple l'aranès, si calgués. I els temes ètics, de forma de desenvolupar el programari lliure, de forma de col·laboració, de compartir el coneixement, són valors que les escoles es podrien ensenyar també, són bastant macos d'ensenyar. I el futur de la Linkat. El futur de la Linkat és una mica incert. Primer, que ens agradaria arribar a les universitats. Ens agradaria que la Linkat fos el sistema operatiu de les universitats i en col·laboració amb la UAB vam parlar, perquè ells estan fent també algun projecte d'adaptar una Ubuntu LTS
1404 per les universitats i vam dir, hòstia, si és que estem fent el mateix que nosaltres, per què no agafeu, no, on ens ajuntem i unim els forços. El problema és que la... com es diu? La, a nosaltres no ens deixem sortir dels... El nostre contacte és per les escoles, si no podem sortir d'allà, no podem anar a les universitats a vetar a Linkat perquè tenim contacte per les escoles. Però bueno, estaria bé que amb l'ajuda, amb la col·laboració d'altres universitats, pogués arribar i que l'usuari, que l'alumne, tingués el seu ordinador a les escoles, passés totes les etapes educatives i arribés a la universitat amb el seu sistema Linkat instal·lat. Seria molt bé. I després la mobilitat, el tema de cap a on estan anant els dispositius a les escoles. És una mica caòtic, perquè fa uns anys semblava que els netbooks estaven triomfant i que eren el futur de les escoles i que els nens anirien al seu ordinador petit allà sota el braç, i no, no ha sigut així. I ara què passa? Tenim, bueno, l'Ubuntu està fent Ubuntu Touch per adaptar-lo als tablets i mòbils. Triomfarà? No ho sembla molt, però bueno, ja està, no? Potser fa alguna cosa. Tablets s'estan fent servir, però són molt cares, els col·legis no tenen diners per invertir. És bastant complicat, perquè fer un Linkat Android telita, no? Si ja hem tingut problemes de complexitat de hardware, pues, no em puc imaginar. Pues, això. El tema seria potser un servidor amb que serveis, que tingués servei d'aplicacions i des de la tablet connectar aquestes aplicacions del servidor. Això estaria encantat de parlar amb vosaltres, de veure què penseu, que cap a on pot anar tot això. I els Chromebooks, ara als Estats Units es estan petant, o sigui, estan venent més que Apple. Aquí a les escoles sembla ser que estan tirant bastant per treballar online, documents online, i nosaltres estem pensant de fer, més o menys fet, un perfil d'usuari de Chrome OS. És la Linkat, però es veu com si fos un Chrome OS, amb els enllaços directes cap a Google Docs i tot això, per poder treballar com si fos això. Llavors tindries un Chrome OS tirat de preu, perquè és una màquina que pots tindre del core i no haver de comprar un Chrome. I tot depèn de cap a on vagi el futur de les escoles, no? La comunitat educativa, què vulgui fer, cap a on vulgui anar. I bueno, això és tot. Digues, digues, pregunta, pregunta. Sí. Bueno, jo soc estudiant de la UPF i tenim ordinadors amb dual boot. Hi ha Windows 7 i Ubuntu també. Llavors, no sé si és així en totes les universitats. Tots els ordinadors tenen tots els sistemes. No ho crec, però bueno, hi ha moltes universitats que sí, fan servir Ubuntu com a sistema. És que seria molt fàcil, o sigui, al final nosaltres vam decidir això, no fer una distribució nova, no volem ser una distribució perquè és una bogeria, ja hi ha moltes. Llavors, ens dediquem a fer una capa de gràfica i adaptar-ho a les necessitats dels estudiants. Sí, és que al final es podria adaptar perfectament, el PC podria agafar la Linkat com a base, perquè és simplement instal·lar, que ells puguin instal·lar el programari que ells vulguin i seria genial. I llavors nosaltres tenim un repositori propi on posem el programari que no es troben als repositoris d'Ubuntu, com l'OpenSancore o programari de pissarres digitals, hi ha algunes cosetes que no hi ha. Llavors nosaltres tenim el nostre repo per anar afegint allà aquest programari. Si la universitat necessités programari que no hi és allà, es podria fer servir aquest mateix repositori. I no cadascú amb un repositori diferent i fent esforços per separat. Doncs, bueno, i aquesta és la presentació, una molt tècnica. Sí, digues, digues. Sí, quan has dit que no és una distribució, la pregunta que volia fer és el tema de repositoris. Els repositoris són els repositoris d'Ubuntu, i teniu el vostre repositori de part, sí. o teniu un mirror vosaltres? O... No, ja, abans fèiem mirrors i controlàvem els paquets que entraven de les autoritzacions de distribució i seleccionàvem els que no volíem que entressis perquè havíem modificat nosaltres. I al final és un caos. Al final deixem els repositoris d'Ubuntu i nosaltres tenim dos. Tenim un d'estàndard i un d'extres. I bueno, allà fiquem les coses que falten als repositoris d'Ubuntu que nosaltres volem tenir.
fins i tot, clar, el jclick, hi ha un problema que la versió que hi ha Ubuntu i a Debian no està actualitzada i el desenvolupador jclick el tenim treballant amb nosaltres, bueno, el jefe també de Linkat. Llavors és, ostres, té l'última versió i no està als repositoris d'Ubuntu. Llavors l'afegim al nostre repo i l'estem donant a totes les Linkats. Yeah. Però llavors com s'instal·la Linkat? És un paquet que està... Vale. Si és una capa... Vale. Sí, abans... No sé si l'has explicat abans. Sí, no he explicat. No. Hi havia totes les ISOs on tu feies l'instal·lació. Després vam decidir no fer-ho perquè costava molt de temps, molta feina, i t'instal·laves una o un SUSE, va ser en el seu moment, i llavors la linkalitzaves, no? Feies un script, que t'instal·laves un paquet i deies un botó i tu ho feia tot. Ara estan les dues opcions. Ara ho fem, que tu si tens una Ubuntu instal·lada, LTS, la pots linkatitzar. Amb un dev. Sí, amb un dev. Vas a la wiki Linkat, a la pàgina web nostra, està l'enllaç, li dones enllaç, t'instal·les, executes el programa i comença ja a fer el canvi. O et pots descarregar la ISO. Ara hem tornat a fer les ISOs, però no volem dir-nos distribució a Linkat. Al final és un Ubuntu. El que passa és que amb l'Ubuntu Customization Kit generem una ISO fàcilment. I ja està. I tenim una live i l'instal·lador. I és més còmode perquè ja clar, no has d'instal·lar l'Ubuntu i després instal·lar-lo altre, sinó ja tens tot de cop. És més fàcil. Aquesta capa gràfica que dius funciona també sota Debian o...? Doncs no l'he provat, la veritat, sota Debian, però... Perquè realment... Sí, sí, en principi sí estan... en principi sí, l'únic problema és les dependències de paquets, però sí, en principi hauria de funcionar. Sí, sí. De veritat no l'he provat, no puc... Però... Mira, podríem fer la prova i... Sí, interessant. Sí, sí. Sí, sí. Si ho he entès bé, ara el servei aquest de desenvolupament de la Linkat està externalitzat per la Generalitat o...? Sempre ha estat. Sempre ha estat. Sí, sí, sempre ha estat. Al principi no feia propi el Departament d'Ensenyament? O... Sí, sí, el Departament d'Ensenyament són els que marquen les regles i hi ha persones allà treballant. El Francesc Busquets. El Francesc Busquets, el Joan de Gràcia. No? Sí, sí, encara estan. El que passa és que el servei sempre ho ha fet, els desenvolupadors sempre han sigut de fora. Ah, sí? Ah, sí, sí, sempre han sigut empreses externes qui han fet la feina, amb les ordres d'ell, no? Ells marcaven les pautes que s'havien de fer. Això... Sí, sí. Bé, una cosa més. Abans has comentat el tema de tenir una pàgina web que donés accés a programari que estigués a un servidor, diguem-ne. Sí. La xerrada del mes passat, em sembla que va ser, vam estar fent una cosa que es diu Open365, que fan la gent de Telefònica d'aquí de Barcelona, de Telefònica I+D, que és bàsicament això. O sigui, és bàsicament... I és open source? Sí. Si busqueu, si ells ho tenen orientat a fer una competició amb Google Drive, llavors ells tenen documents, edició de documents, correu i alguna més, però es pot expandir el que es vulgui. O sigui, bàsicament, fan servir un protocol molt avançat, bla, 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 però bueno, que tens aplicacions corrent a un servidor, exportar a la pàgina web, és bastant... O sigui, quan t'ho expliquen és molt tonto, però quan ho veus és molt espectacular, saps? Mm. Són aquestes dues coses que dius, sí, sí, sí. Ah, claro, però quan ho veus dius, oh, com mola. I tens una tablet, pots connectar perfectament, clar, i pots fer servir. Sí, sí, sí. Mira, és... Doni un cop d'ull perquè... Sí, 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 està molt bé. Sí, sí, sí. És la forma que no dependre del sistema operatiu de la tablet. Potser, si el col·legi ha comprat iPads, no fes servir l'iPad. Si has comprat Android, doncs Android. Doncs bé, si teniu nens a casa i busqueu una distribució educativa, jo us recomano que feu servir Linkat, és que els nens la flipen, els programets. Està bé. Bueno, moltes gràcies. Ara, si us voleu quedar, al darrere ja trobaran patates i cerveses, Coca-Cola, si us voleu quedar amb nosaltres, però si voleu marxar. No podeu marxar. Hey guys, one second please. People would like to stay for beers and chips.
networking, we have facilities for that, and you can get a tour of the office if you want. Thank you. Please follow me in those two. Tour of the office. The city office.